Què tal, com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí, al Va com va. En el programa d'avui parlarem de la zona de baixes emissions, també anirem fins a Riudoms per conèixer la seva església i també parlarem amb els Collectors Club, un grup de col·leccionistes molt curiosos. Tot això en una setmana que arrenquem de Carnaval. Arrenquem! Gerard Coca, com estàs? Benvingut una setmana més al Va com va. Avui no farem coses estranyes com la setmana passada. Tranquils tothom, no us espanteu, tot va bé. Sí, sí, no, hi ha gent que m'ha dit per Reus, fent zàping, vaig veure allà la Marta estirada amb la coberta, tot tirant-li coses, i dic, no, tranquil. He rebut missatges. Sí, he rebut missatges molt forts, jo. Bueno, però aquest avui és una... Ja està, passem pàgina. Avui és una secció de Carnaval molt curteta, perquè dijous farem l'especial, no us el perdeu. Sí, sí. Però sí que sempre parlem d'internet, de coses virals, i a vegades ens anem a Rússia, a Xina, i a Reus hi ha hagut, podríem dir, a la nostra escala, un vídeo que s'ha fet viral en pocs dies, perquè per anunciar el Cantaval, que és aquest acte de Carnaval, que són cançons una mica satíriques, etcètera, una famosa política reusenca, diguem que s'ha convertit una mica en Rosalía. En la Rosalía de Reus. Amb la Rosalía, saps la cançó La Milionària? Jo el que voldria és... Veiem el vídeo aquest que tothom en parla. Noemí Llaurador vol ser alcaldessa! La Llaurador... Que jo sé que he nascut per ser alcaldessa. Tenir regidories també és sagessa. Un dia pel Nilog, el següent al Carme. Sempre entre menjar blanc i copes de cava. El que voldria és tenir la vara i seure al tro del saló de plens. Però tot això sé que no ho faré fins al dia que marxi el Pellicer. El que voldria és tenir fucking diplomat. Governaria l'Ajuntament. Fucking diplomat. Jo vull fer fora el Pellicer. Fucking diplomat. Bé, doncs diguem que el vídeo aquest, ja ho he mirat abans de venir, anava per les 1.600 visites, que això a la nostra escala de Reus vol dir que ho ha vist bastanta gent, i ens van sorprendre perquè va començar a córrer de nit, de seguida ens en van fer ressò també nosaltres. A part també, la gent, hi ha un parell d'easter eggs per la gent que sigui molt malalta de Canal Reus. Un és que comença amb les declaracions de la Noemí dient que vol ser alcaldessa, que va fer la nit electoral. Amb la Carla Clua. Amb la Carla Clua. I tant, quins records. Salutació. I pel mig també imatges del ple, també surt de fons l'Anna Fortuny, també de Notícies. Allà amb una càmera concentrada. Sí, per tant, també semblava, estava pensant perquè anessis buscant a veure quines referències a Canal Reus hi havia. Per tant, diguem una mica el vídeo viral del Carnaval, i jo vull fer una petita... donar pistes... Per cert, el Cantaval, aneu-hi, us ho passareu molt bé. És aquest divendres a les 7 de la tarda a les Peixateries Velles. Jo crec que serà molt divertit aquestes cançons satíriques. I ara sí, Gerard, què ens volies dir? I ara, només abans de marxar, volia explicar que això que porto aquí, que és etiqueta del Barato, és una disfressa, que és la disfressa que vindré jo dijous. Ah, tu ja la tens, eh? Jo ja la tinc. He decidit que el Va com va vindré d'això, i que encara no explicaré què és, si no tinc dues pistes, que podem anar tirant les imatges. A veure, primera pista. Aquesta és la primera pista. Molt bé. Va, això a veure si... Molt bonica la caseta. La casa. És important saber on és aquesta casa i de qui és aquesta casa. Clar. Això ja podeu investigar una mica. I la segona pista, també de què aniré disfressat, és el segon vídeo. Aquest, a veure, identificar això, què és, jo crec que és fàcil, sí. Que és Misericòrdia. Sí, sí. Però si combinem la primera imatge amb la segona, i fiquem una mica d'imaginació i de coneixements avançats en diversos camps, sorgeix el resultat del que aniré disfressat. Si ho encerteu, no guanyareu res, però voldrà dir que sou bastant espavilats. Llavors, és difícil, és difícil, Gerard. La solució dijous. Tu ja també vindràs disfressada o què? Jo vindré disfressada, però encara no ho sé. Bueno, tu ja sempre... Perquè jo sempre canvio, ja ho saps. Dubtant i fent proves... Sí, ara no sé si Elsa de Frozen... Quantes t'han provat ja? Així perquè l'espectador... Així, unes 5 disfresses. 5 disfresses, ja anem. Molt bé. I encara no ho sabem. Ja tens fins dijous. No passa res. Dijous no s'ho perdin, perquè segur que serà espectacular. Gerard,
hem de fer la crida de la setmana. Sí, la crida de... Ho he dit així com molt... Sí, com una cosa trista, no? Sí, vull dir, donem premis, en teoria és una cosa alegre i tal, però bé. Doncs la crida de la setmana, us volem saber quin és el desastre culinari que heu fet. Clar. Ja sigui perquè us va sortir molt dolent, o perquè vau provocar una catàstrofe física amb foc, fum i el que sigui. Quines coses que jo crec que el faig cada dia un desastre culinari, perquè tot el que em cuino està dolent. Mentre no hagis de pintar la cuina de nou cada setmana... Mira que jo faig la secció de cuina amb els meus amics i... Podries anar aprenent ja alguna cosa ja. No, m'està costant. No, a veure, tranquils, perquè aquesta setmana tindrem secció de cuina i farem un pollastret boníssim, boníssim. Demà no us el perdeu. Però per què us preguntem això? Per què aquesta setmana us regalem aquest llibre del nostre amic cuiner Marc Ribas? Brutal, brutal. Les receptes són brutals. Molt bé, doncs ja està. Dit això, doncs... Expliqueu-nos les gràcies i us donarem un llibre per fer coses bones. Molt bé, Gerard, moltes gràcies. Quins nervis. Ens veiem dijous en aquest programa especial de Carnaval. Ja pots marxar tu i la disfressa. I nosaltres anem fins a Riudoms perquè volem conèixer amb més profunditat la seva església, que va ser declarada bé cultural per interès nacional per la Generalitat de Catalunya. La Laura Borràs, redactora d'aquí a la casa, va anar a treure el cap i mireu quantes coses que va descobrir. Ens trobem a l'església de Sant Jaume Apòstol de Riudoms, que l'any 2018 va ser declarada bé cultural d'interès nacional pel govern de la Generalitat de Catalunya. A la meva dreta ens trobem amb Josep Mateu, el mossèn del poble. Josep, explica'ns per quin motiu l'església ha estat declarada bé cultural d'interès nacional. Bé, doncs nosaltres quan vam iniciar una miqueta la voluntat de restaurar l'església, vam elaborar el pla director amb els arquitectes que vam contractar i, bueno, Parlant, ens va semblar que l'església es mereixia una catalogació més gran per la importància, no només a Riudoms, sinó també a tot el Camp de Tarragona, ja que s'insereix dins de les esglésies de l'Escola del Camp, no?, del Renaixement. I vam creure que era important, doncs, que tant Riudoms com, doncs, el Camp valorés aquest edifici, que a vegades potser percebíem que havia estat una mica desconegut i potser fins i tot infravalorat per la seva categoria artística. I això què significa pel poble de Riudoms? Significa un gran reconeixement, no?, perquè és l'únic Becín, no?, l'únic bé cultural d'interès nacional que tenim al nostre poble, i vol dir que és un element que hem de cuidar entre tots, no? És a dir, no és només bonic perquè és l'església del poble, sinó que és un monument que requereix que tots plegats valorem el que tenim i fem el possible per conservar-la i millorar-la i deixar-la a més bones condicions de la que ens han arribat, no? Per tant, és una responsabilitat i al mateix temps doncs un orgull, no?, com a poble i com a comarca. El 2018 recordem que un llamp va destrossar part del campanar. Quines conseqüències va tenir i ara està arreglat? Com està la cosa? Emocionalment va ser un desastre, emocionalment, perquè feia molt poc que havíem arranjat totes les campanes, el seu mecanisme, i clar, va durar 9 mesos i es va fulminar tot, no?, tota la instal·lació elèctrica, tota la instal·lació de les campanes, l'estructura de la cúpula del campanar, i va ser un cop molt dur. Però gràcies a Déu, doncs, bueno... davant les adversitats del poble s'uneix, no? I és veritat que en poc temps, doncs, vam poder tornar a arranjar, doncs, el sistema de les campanes, el sistema de l'electricitat, tant del campanar com de l'església, i ara ens trobem en una fase que crec que és molt bonica, que és d'arranjar tot el campanar, no? I per tant ara sí que referem tot el que el llamp va fer estructuralment de la cúpula i el panell, i també és l'oportunitat que farem ara per arreglar tota la teulada de l'església. Aquí dins l'església ens trobem amb l'arquitecte Joan Gavaldà. Joan, explica'ns una miqueta quina és la història que s'amaga darrere d'aquesta església. Bé, l'església aquesta de Sant Jaume aquí a Riudoms comença amb la col·locació de la primera pedra el 1588 i durant uns quants anys fins a començaments del segle XVII, el 1617, que es fa ja la inauguració, la consagració de l'església. Després, al llarg dels anys, es van anar fent algunes petites obres, com la capella del Santíssim al segle XIX, el que és el cancell d'entrada, també tot aquest element de fusta també del segle XIX, i aleshores, el juliol del 36, es va incendiar, va estar alguns dies cremant, va haver unes destrosses molt importants a l'església, i fins l'any 42 no es va restaurar el culte a l'església. Aquesta església, dins de quin moviment arquitectònic es podria emmarcar? És una de les peces fonamentals del Renaixement al Camp, del que en coneixem de l'Escola del Camp, amb uns elements molt interessants, tant en el que és l'interior com sobretot a la façana. Hi ha alguns exemples, com per exemple l'església del Cuber, que també tenen aquest tipus una façana perfectament acabada, en l'estil propi del moment del Renaixement.
Doncs ja ho veieu, l'església de Sant Jaume Apòstol de Riudoms té un gran valor històric i arquitectònic. Nosaltres ens quedem aquí per descobrir-ho amb més profunditat. Moltes gràcies a la Laura per descobrir-nos el patrimoni que tenim ben a prop, una joia artística com l'església de Riudoms. I nosaltres el que farem ara és saludar la Marta Sas, la nostra col·laboradora amb sostenibilitat. Benvinguda, moltes Marta, gràcies. Perquè parlem de la zona de baixes emissions, un projecte que va implementar aquest mes de gener la Generalitat de Catalunya, juntament amb l'Ajuntament de Barcelona, no?, per reduir el nivell d'emissions d'alta contaminació que es produïa a l'àrea metropolitana de Barcelona, amb tot el que comporta, doncs, perquè és una àrea molt extensa i d'aquesta manera doncs, es restringiran cotxes i vehicles. Marta, traiem una mica l'engranat de tot plegat, perquè també això afectarà la gent que vivim fora de Barcelona i volem anar, no?, a Barcelona amb cotxe i hem de saber si el nostre vehicle podrà entrar o no. Per començar, Marta, breument, aquest projecte, no?, què és? Quin és l'objectiu? A veure, la zona de baixes emissions el que vol és el que tu dius, és posar una mica fre en aquesta contaminació atmosfèrica que es genera sobretot en grans metròpolis, perquè hi ha una gran quantitat de gent i, a més, cada vegada més hi ha més cotxes per persona, com aquell qui diu. Llavors, el que es vol és reduir això, bàsicament per reduir la contaminació, que al final el que afecta, o sigui, el gran perill d'aquesta contaminació és l'afectació a la salut pública que té. De fet, hi ha estudis que diuen que la contaminació atmosfèrica és la causant directa d'unes 500.000 morts prematures cada any. Arreu del món, estem parlant, però bueno, clar, és un número que dius, ostres, ens estem gastant tot uns diners, també de salut pública, en aquest tipus de tractaments, i en realitat no estem posant la solució a l'origen, que és en aquesta contaminació atmosfèrica, perquè realment tot el que és la contaminació de l'aire pot afectar no només el sistema respiratori, també el sistema nerviós central, el sistema reproductiu, càncers de pulmons, etcètera, etcètera. Llavors, el que es vol és, en aquesta àrea, establir una zona, com diu el nom, de baixes emissions, per tant, on es redueixin les emissions de contaminants atmosfèriques, bàsicament per garantir el dret a la salut a les persones que viuen en aquestes àrees. Es va començar fent una àrea, no? Només es podien vehicles restringits en dies d'altes emissions. Això exacte. Ja va començar a passar a Barcelona fa un temps. Ja? L'1 de gener del 2019 van arrencar amb aquesta mesura, que ja tothom es posava les mans al cap. Al final és com tots els canvis. I tot costa acostumar-s'hi. Tothom es posa les mans al cap i bueno, anem fent. Sobretot que hem d'entendre exactament tot el que ens estan dient, no? Perquè tenim una etiqueta, un cartell, on podem veure que allò ja és una zona, no? Perquè això, exacte. Què abarca, Marta? La zona de baixes emissions són gairebé 100 quilòmetres quadrats. De fet, és l'àrea de baixes emissions més gran en el que és zona, o sigui, quilòmetres quadrats del sud d'Europa. Són gairebé 100 quilòmetres quadrats, que, com podem veure, és tota la zona de Barcelona, excepte zona franca i algunes petites zones que queden aïllades, i dels municipis que queden al voltant de les rondes. Són Hospitalet de Llobregat, per exemple, i Sant Adrià de Besòs estan totalment implicats, i Esplugues de Llobregat i Cornellà, diria que són una part, o sigui, tot el que és al voltant de rondes, que és la zona més contaminada realment. I llavors, si nosaltres arribem en cotxe en aquesta àrea, el que trobarem són uns cartells que ens indiquen ZBE i surt una prohibició amb un cotxe, com el veiem aquí, com contaminant, que vol dir, doncs, si el teu cotxe és contaminant, a partir d'aquí no pots entrar. Val? Aquesta prohibició també, tinguem en compte, no és el 100% del temps, sí que és una prohibició permanent, per tant, no és com el que deies tu de l'any passat. En dies d'alta contaminació. Exacte, serà permanent, de dilluns a divendres, de 7 del matí a 8 del vespre, o sigui, laborables. Es podria dir una mica com els guals, aquests de càrrega i descàrrega. Cap de setmana, doncs no us preocupeu, si voleu anar a passar el cap de setmana a Barcelona a agafar el cotxe, doncs no podeu fer i no cal que mireu. De totes maneres, així a grans trets, que la gent es miri exactament si el seu cotxe pot entrar o no, perquè ara em sembla que no estan multant encara. Però, bueno, perquè ara el que estan fent és provar tot el sistema de control que fan servir és de un càmeres, sistema no? de càmeres, exacte. Em sembla que han dit que hi ha un centenar de càmeres repartides i el que fan és com una correlació de matrícula amb quina etiqueta li pertoca. Si l'etiqueta que li pertoca pot entrar, fantàstic, si no, doncs t'arribaria, arribat un punt, una multa. Ara estan provant tot el sistema i em sembla que és a partir de l'abril sí que començaran a multar. Exacte, per tant, aneu-s'ho estudiant exactament si el vostre cotxe ha de tenir alguna d'aquestes etiquetes. Aquí tenim, exacte.
Aquestes ja fa temps que corren, perquè ja corrien des de l'any passat. O sigui que de fet, al desembre hi va haver com un caos absolut. Tothom buscava la seva etiqueta, tothom tranquil, que llavors, no passa res. Primer de tot dic, sí que és veritat que recomanen molt ferventment que et posis l'etiqueta, sobretot si ets usuari, si vas habitualment a Barcelona, però si no la portes no passa res. Sí, no, per no portar-la no et multaran, exacte, perquè al final ells el que miren és la correspondència. Ara t'estalviaràs que t'aturin, perquè si ja veuen que l'etiqueta és la correcta, ja està. Llavors, què podem fer per saber si tenim etiqueta, si no la tenim, quina ens toca? Primer, la informació més bàsica. Hi ha una web, que és Zona de Baixes Emissions de Barcelona. També hi ha, si fem un Google, la trobem de molt seguida. Molt fàcil, sí. A la DGT també tenen molta informació, el 060, també podem trucar per informar-nos, i a través de correus també podem aconseguir aquesta etiqueta. A grans trets, quins són els vehicles que tenen? Aquí sí que m'he portat xuleta, perquè no me'n recordava. Els turismes que funcionen amb gasolina i que estan regits per la norma anterior a l'Euro 3, bàsicament matriculats abans del 2000, exacte, aquests no tenen etiqueta. El mateix amb els dièsel, amb la norma Euro 4, que són matriculats abans del 2005-2006. I en el cas de les motocicletes, és la norma Euro 2, que són matriculades abans del 2003. Clar. Llavors, això així és molt a grans trets, però sí que valdria la pena, doncs, si veiem que estem allí entremig, si és un cotxe prou nou, no tindrem problemes, però si estem entremig, val la pena trucar i informar-nos-en. Hi ha hagut diversos col·lectius que s'han queixat, hi ha controvèrsies al respecte, si és una bona mesura, si no, què acabarà passant, perquè molta gent s'ha de canviar el cotxe... Sí, en fi. En aquest sentit, clar, sí que és veritat que hi ha moltes... s'han creat exempcions, i, per exemple, tot el que són vehicles sanitaris, vehicles... Ara mateix, per exemple, vehicles professionals, furgonetes, transports, camions... Transports, no? Que clar, exacte, potser un cotxe del 2005... Diu, aquest any encara no, l'1 de gener del 2021 ja se'ls hi aplica, també, podem tenir en aquest any de més, i llavors també, si per exemple són vehicles per a persones amb mobilitat reduïda, també hi ha una exempció. Podem aconseguir una autorització diària. Si ja tu pots durant 10, fins a un màxim de 10 dies en un any aconseguir una autorització diària, i tots els vehicles estrangers també han de tenir aquesta autorització. Però sí que és cert que, clar, el que estan generant és que hi hagi tot un canvi de parc mòbil, una renovació, que podríem arribar a veure de fins a quin punt és realment vàlid o està realment justificat que jo m'hagi de canviar la meva motocicleta de l'any 1990 o 1999, que és un misto i gasta molt poc, i en canvi un 4x4 grandiós, on només hi va una persona que gasta molt més però que és nou, sí que pot transitar. Llavors, ja que... S'haurà de veure, perquè hi ha dubtes sobre la taula d'això, com acabarà funcionant o no, i també, exacte, el que estàs dient tu, Per tant, veurem, tot això es fa a altres poblacions d'Europa. Exacte, o sigui, s'està aplicant a Londres, a Berlín... A grans ciutats, sí, no? Sí, que no som els primers, París també ho tenen, però sí que és veritat, bueno, està bé, si més no, que s'estigui fent aquest pas. Al final, el tema de la contaminació és un repte, s'ha de solventar, i si no fem res o esperem a fer-ho tan perfecte, no ho acabarem fent mai. Per tant, anar fent passos, l'únic que sí, anar polint també totes aquestes arestes. Exacte, era un dels grans reptes d'aquest 2020 que parlàvem fa un any, no? Les contaminacions a les grans ciutats, doncs bé, comencen a ser uns primers passos, veurem què acaba passant, perquè potser al final s'ampliarà a altres ciutats de Catalunya també, com Reus, Tarragona sí. O les capitals, no? Exacte. En fi, en seguirem parlant, n'estic seguríssima. Gràcies, molta... Gràcies Marta. Moltes gràcies, Marta. A vosaltres. Ens veiem el proper mes intentant fer una mica el món més sostenible. I tant. Nosaltres ens acomiadem, però tornem, d'aquí uns instants. I és el moment de parlar del col·leccionisme. Moltíssimes curiositats que ens han portat aquestes col·leccions. Tenim el Joan Carles i l'Eugeni. Ells són membres del Collectors Club. Ara ens explicaran exactament en què consisteix aquesta associació. I segur que n'aprendrem moltíssimes coses, perquè ja ho veieu, tot el que ens han arribat a portar. Aquí tenim calendaris, tenim del cava, del vi, tenim sobres de sucre, de xocolatines, en fi, moltíssimes... Joguines, Una joguina per estrenar, encara. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. A veure... Abans de res, expliqueu-nos com sorgeix la idea de muntar un club de col·leccionistes aquí a la ciutat. Bé, la idea inicial va ser del Joan Carles, i també coincidint que l'espai que teníem per poder ajuntar-nos i intercanviar, que era la llotja,
l'arribar al seu tancament, vam decidir doncs, de crear un club per poder substituir aquest espai. Llavors el Joan Carles es va posar en contacte amb mi, vam començar a parlar d'aquesta història, em va explicar el que volia fer i llavors ara ell t'explicarà exactament a partir d'aquella primera conversa com va anar. Aviam, en principi la situació és tenir un espai que justament jo el tenia perquè doncs, amb la crisi doncs, teníem un immobiliari i va desaparèixer, doncs aquell espai es va quedar mort, doncs el vam agafar i el va... tenia sempre acumulat trastos i al final dius, almenys anem a fer una cosa que sigui sensata i útil. I comentant-lo amb ell, doncs vam dir, escolta, i si muntem una associació de col·leccionistes? Ho vam endreçar una miqueta, vam posar les coses en ordre i realment portem 2 anys i estem bastant contents. És un espai de trobada, no? Sí, és un punt Vosaltres de trobada. Vosaltres allà quedeu, què hi feu exactament? Intercanvis, com funciona? Aviam, hi han diferents temàtiques, o sigui, si et fixes aquí hi han diferents tipus de col·leccionisme, llavors de cada temàtica nosaltres tenim grups i els hi hem, com si haguéssim, agrupat en grups de WhatsApp i a més els hi fem reunions temàtiques els caps de setmana. O sigui, cada cap de setmana hi ha una reunió temàtica que poden venir els socis i poden fer intercanvis, poden, poden xerrar de les seves col·leccions. Clar, perquè a veure, aquí ens heu portat una petita mostra, però vosaltres teniu, no ho sé, Joan Carles, quantes col·leccions? Mira, no ho sap dir. No ho sé, és que no les he comptat. La més extensa? La de calendaris de butxaca, que és la primera que vaig començar amb 10-12 anys. I quants calendaris de butxaca tens? 45.000 catalogats. 45.000? Que en lloc de tenir uns quants més que no estan catalogats, encara. I tu, Eugeni? La meva primera col·lecció són les plaques de cava. I en tens? Des de l'any 95 m'ho estic fent, encara que va començar la meva dona, la meva senyora, i després vaig continuar jo. Quan vaig arribar a les 20.000 vaig deixar de comptar-les. Ja, perquè arriba un punt. Sí. Que clar, jo no sé tot això, com ho guardeu, com s'emmagatzema, com s'organitza, perquè al final és molt de material que jo no sabeu ni quasi el que teniu, no? Bé, en el cas d'ell té el local, que és el local que fem servir de collectors, de l'associació. Jo també tinc un altre local, que també se fan altres activitats, en el qual és un local de 70 metres quadrats on tinc totes les meves col·leccions dintre. I llavors documentat i així, que trobem. Sí, a més tenim pàgina web i jo justament vaig començar a fer una mica de, per mi mateix, base de dades dels calendaris escanejats. I això ens ha permès pujar a la pàgina web, tenim diferents col·leccions posades i així que qualsevol pot consultar i a més s'hi pot agregar coses, vull dir, és una manera de poder promocionar-ho. No? Això de l'intercanvi també al final és allò de tingui o no tingui, no? Que fèiem quan érem petits. Sí, és que bàsicament és així. Per tant, també vosaltres, si en teniu més d'un tipus, podeu intercanviar-lo per una altra cosa que no teniu. Per tant, si col·leccioneu, aquí tenim sobres de sucres. Sí. O xocolatines, o calendaris, podeu trucar-los amb ells i qualsevol altra cosa que tingueu a casa, no? Sí, sens dubte. A més, és que gairebé tot és col·leccionable. I nosaltres tenim 6 grups de temàtica, 7, i realment amb aquests 7 grups encara se'n podrien dividir, perquè, per exemple, tenim un d'objectes de paper que engloba tot el que són punts de llibre, calendaris, postals, clar, és que clar, vosaltres en quin moment dieu, anem a començar una col·lecció? Això com sorgeix? Això és naturalesa. Per exemple, sí, és naturalesa, sí. Per exemple, en el meu cas, l'última col·lecció que he començat ha sigut la de cotxets en miniatura, que jo ja me la feia quan era petit. I fent neteja per casa me va sortir la meva col·lecció, que la tenia guardada, i a partir d'aquell moment, ja està, ja l'hemos liado. A partir d'aquell moment començo a col·leccionar cotxets en miniatura. Sempre esteu col·leccionant coses noves, no? A més, és una qüestió de, moltes vegades, és nostàlgia. Si tu, per exemple, les joguines, són coses que tu, quan eres petit, jugaves i quan ets gran dius, ostres, allò que un dia va desaparèixer, vull tornar a recuperar-lo, doncs això també t'inicia. Aquesta joguina no s'ha estrenat, no, això encara? No s'ha estrenat, està íntegra. O sigui, és com si hagués sortit de la jugueteria. I de quin any és? Doncs dels anys 70. Imagineu-vos, i aquí hi ha altres relíquies, és que no acabaríem mai, hi ha uns calendaris aquí de la Pilarín Vallès que m'han semblat fantàstics. Hi ha uns mistos de la Coca-Cola, que no sabia que la Coca-Cola feia mistos, en fi, moltíssimes curiositats. Ara ja no els faria, perquè no sortiria bé per la seva promoció, però en el seu moment que la gent fumava, doncs... Vinga, mistos, Coca-Cola i mistos. I hem de parlar d'una trobada, també, que fareu el dia 7 de març, fem una mica de promoció, perquè... Ja ho veieu, són col·leccionistes, fan moltíssimes activitats d'intercanvi, de mostra, perquè això és patrimoni. Sí, i a més, a efectes pràctics, el tenir un punt de col·laboració, que és el Centre d'Amics de Reus, que ens facilita molt les coses. Nosaltres, en el seu moment, vam començar també amb una altra associació, que és l'Associació de Jugadors de Rol, que teníem unes... Sí, i tant, ja els coneixem.
Tenien un espai, i jo sóc membre també des del començament, i ens van deixar, per les tres o quatre primeres, ens van deixar l'espai. Llavors vam arribar a un acord amb el Centre d'Amics de Reus i ara ho fem allí, que és un espai més ampli, amb més capacitat per poder fer més coses. Estem veient el cartell, com funcionarà aquesta trobada? Bueno, es divideix en dos parts. Hi ha una part que sempre és d'exposició, que tothom que la vol visitar, que és entrada lliure, ho pot visitar. Enguany està dedicada als cotxes, bueno, als cotxes, perdó, a les joguines. Enguany és la primera, que en farem dos o tres més. Sí, sí. Normalment fem una trimestral, o tres o quatre a l'any, depèn de... perquè a l'estiu tothom estem de vacances. Però també entremig en farem alguna de temàtica. Ja hi ha preparada una de plaques de cava, una altra sobre de sucre, però bueno, això anem una mica també lligant-ho amb els Amics de Reus, amb el seu... Som novatos, vull dir, no és, ni que fa molts anys que col·leccionem coses, o sigui, això ha sigut una novetat i estem aprenent justament fent les coses. I els vincles que ens uneixen amb segons quines entitats doncs ens permeten fer coses. Però realment és una cosa que li dona molta... a la gent li agrada. I tant, home. És que a més hi ha coses molt curioses, eh? No, o sigui, podríem estar hores i hores parlant de cada cosa que tenen aquí, que m'han portat, que només és una part molt petita de totes les seves col·leccions. O sigui, imagineu-vos de tot el que podríem parlar i si en sabríem de coses curioses. Moltíssimes gràcies a tots dos per venir al Bacon Va. Seguirem parlant amb vosaltres perquè ens aneu explicant aquestes curiositats i fem una crida als espectadors perquè si la gent té col·leccions que no sap què fer-ne, doncs, escolti... Que ja saben, ja tenen un punt de trobada. Al carrer Sant Jaume... 48. Exacte, us podeu aproximar allà per tot el que teniu. I per la web, collectorsclub.es. Exacte. Així que ja ho sabeu, eh? Si sou dels que col·leccioneu postals, gomes d'esborrar... En fi, ja sabeu on anar, perquè segur que ells us agrairan moltíssim. Sí, sí. I vosaltres potser no en fareu res. Sí, és així mateix. Moltíssimes gràcies a tots dos de nou. Nosaltres ens acomiadem, però tornem demà, com sempre, a la mateixa hora aquí, al Va com va.